Ja fa uns mesos que vàrem iniciar la recollida porta a porta a Barberà del Vallès i les xifres de recollida selectiva han millorat de manera molt positiva. Els veïns i veïnes i establiments usuaris del porta a porta sou un gran exemple de civisme i responsabilitat pel nostre municipi i pel planeta. I aquests primers mesos s'estan aplicant canvis, adaptacions i millores que tenen l'únic objectiu de tenir un millor servei cada dia. I és per això que volem demanar-vos la vostra col·laboració activa i expressar-vos també el nostre agraïment més sincer. Aquest missatge el fem perquè volem posar en valor els vostres esforços per adaptar-vos al nou sistema i així contribuir a construir un món millor. Moltes gràcies.